En aquesta pràctica evolucionarem l'app Talk to Me perquè respongui al sacsejar el mòbil i es pugui reproduir qualsevol so que l'usuari escrigui a la pantalla. Obre l'aplicació Talk to Me i situa't a la pantalla del dissenyador. A la pestanya de sensors de l'esquerra, arrossega l'acceleròmetre a la part visor. Igual que el texto a voz, és un component no visible, així que et sortirà a la part baixa de la pantalla. Aquest mòdul ens permet treballar amb l'acceleròmetre intern del nostre telèfon, però pensa, no funcionarà amb l'emulador. L'haurem de descarregar al nostre mòbil per poder fer-lo servir. Per fer el programa, ves a l'apartat de blocs i selecciona l'acceleròmetre de l'esquerra per poder fer servir els seus blocs. Recorda que estem programant per objectes, com a l'Scratch, així que cada component té els seus blocs. Agafa el bloc Cuando acelerómetro agitar i arrossega'l al menú de programació. Copia el programa del botó que ja havies fet per a que quan el mòbil sigui sacsejat digui el missatge Congratulations, you have made your first app. A App Inventor es poden copiar els blocs amb Ctrl+C, Ctrl+V baixa. Perquè tingui més sentit, canvia el missatge per un altre, com per exemple Stop shaking me. Aquest és el text que dirà en veu alta quan nosaltres sacsegem el mòbil. Per poder provar que tot funcioni, haurem de descarregar la nostra aplicació. Per baixar l'app al mòbil, només hem de clicar Generar. Tenim dues opcions, generar app a través d'un codi QR o directament descarregar-lo al nostre ordinador i des d'allà passar-lo al nostre mòbil. Segurament els ajustos del teu mòbil no et permetran instal·lar l'aplicació perquè no prové de la Play Store o d'una altra font oficial. A l'apartat de seguretat del teu mòbil pots permetre temporalment instal·lar aplicacions d'orígens desconeguts, però no t'oblidis de treure l'opció després d'instal·lar el Talk to Me. Per fer la segona part de la nostra aplicació, insertarem un camp de text a sobre del teu botó. El trobaràs al menú Interfície d'usuari de l'esquerra. Ara ves al menú de blocs i selecciona el camp de text de l'esquerra per programar les seves propietats. Veuràs que hi ha dos tipus de blocs verds. Adquiridors o getter en anglès, s'enganxen a la dreta i són verd clar. Establidors o setter s'enganxen per dalt i són més foscos. Nosaltres volem que ara l'app llegeixi en veu alta allò que escrivim al camp de text, així que caldrà agafar un getter que transformi allò que escrivim en un text. Recorda que allò que diu en veu alta són textos. Treu el text de Congratulations i enganxa el nou bloc. Felicitats, has acabat la teva segona app. App Inventor és una plataforma molt senzilla, així que no et permet fer aplicacions amb interfícies molt elaborades. Tot i així, sí que li podem modificar unes quantes coses. A la columna Components i propietats de la dreta podem canviar l'aspecte dels botons i la seva disposició. Selecciona a la pantalla a Componentes, segurament es dirà Screen 1, i modifica la disposició horitzontal dels elements a Centro, per a que et surtin els botons al mig en comptes de l'esquerra. També pots modificar la disposició vertical al centre perquè et surtin al mig de la pantalla en comptes de a dalt.
També a Screen 1 canvia el color del fons de la pantalla. També hi podem insertar una imatge sempre i quan no pesi gaire. Pensa que tots els elements que li pugem a l'app després influiran en el seu pes i en el seu rendiment. Busca l'opció Imagen de fondo per pujar una fotografia. Clica Subir archivo i busca la imatge al teu ordinador. Compte, hi ha alguns formats d'imatge que l'App Inventor no pot llegir. Quan selecciones un component, et surten les seves propietats al menú de la dreta. Fixa't bé en totes les opcions que tens per poder personalitzar la teva aplicació i fer-la el més estètic possible. Podem modificar la mida de les lletres del botó. Veureu que la mida del botó s'ajusta al seu tamany de lletra. Assegureu-vos sempre de tenir seleccionat el component amb el qual volem treballar. El color de fondo del botó li podem canviar el color en si. Aquest color també el podem personalitzar i així no quedar-nos limitats amb els colors de paleta que surten per defecte. També podem modificar el color del text del nostre botó. Un cop tinguis acabada l'aplicació, descarrega-te-la. Comprova que tot funcioni i ja podràs compartir-la amb tots els teus amics. Felicitats, has acabat la teva segona aplicació!